Anna, què fas en el teu dia a dia per cuidar la salut? Ui, doncs, miro de dormir bé, menjar saludable, fer exercici, hidratar-me. I si et dic que els sons també tenen molt a veure amb la salut? Sons i salut. Mai m'havia parat a pensar en la seva relació. Doncs sí, un àudio, sigui una veu o un so, ens pot tranquil·litzar, relaxar, disminuir el dolor o ajudar-nos a entendre i gestionar millor una malaltia. Quantes aplicacions? Avui parlarem d'això? Sí, prepara't perquè en el Jurispot d'avui descobrirem el potencial de l'àudio per millorar la salut i el benestar de les persones. Estàs escoltant Jurispot, el podcast de Jurisdoc. Per començar, ja saps que el sentit de l'oïda ens acompanya al llarg de la vida, oi? Fins i tot abans d'haver nascut. Sí, diuen que els bebès, a dins de la panxa, senten el cor de la mare, la veu dels familiars i els sons ambient. Es veu que si els posen música, es mouen i tot. Correcte. La música estimula el seu cervell en un moment clau, quan es comencen a formar les connexions neuronals i el còrtex cerebral. I, per tant, té efecte en el seu desenvolupament? Sí. Pensa que quan escoltem música o un so agradable, el nostre cos reacciona produint determinats neurotransmissors, com la serotonina o la dopamina, que ens fan sentir millor i inhibeixen les sensacions negatives. Així és com la música ens relaxa, ens activa les àrees creatives del cervell o ens ajuda en la memòria i la concentració. O sigui, que la música ens ajuda a formar-nos quan som petits. Sí, i a no oblidar el que hem après quan som grans. Et tinc reservat un exemple fantàstic que precisament té a veure amb això. És un projecte de l'associació Música para Despertar, que treballa amb malalts d'Alzheimer. El llac dels signes. Sí, fa temps aquesta associació va difondre un vídeo que es va fer viral, el de la Marta Cinta González. Durant els anys 60, la Marta havia estat la primera ballarina del ballet de Nova York i el llac dels signes era una de les seves peces favorites. M'imagino que es devia emocionar quan la sentia. Més que això. En el vídeo que et dic, la Marta té gairebé 90 anys. Pateix d'Alzheimer i ha perdut moltes de les seves capacitats. Però quan li deixen sentir la peça de ballet, de sobte, desperta. Els seus braços cobren vida i reprodueixen cada moviment de la coreografia que havia ballat tantes vegades. La Marta connecta amb els seus records i es mou amb una energia nova, amb una expressió rejuvenida. Ostres, que bonic tornar a ser ella, tot i la malaltia. Sí, un dels psicòlegs de l'associació explica que la capacitat d'emocionar-se i la memòria musical són de les últimes coses que l'Alzheimer s'endú. Per això, el so i la música són una de les úniques maneres de connectar amb els pacients. Me emociona. Cariño mío, ¿cómo no va a emocionar? ¿Y tú nos emocionas a nosotros? Bailando también. Hay que coger la punta, ¿verdad? Ja ho entenc. Quina eina tan potent. D'això podríem dir-ne musicoteràpia, no? Sí, ho és. ¿Qué quieres? Quiero música. ¿Te gusta? Me gusta ¿Sí? ¿Y te ayuda? mucho. ¿A qué te ayuda? ¿A estar mejor? A vivir. ¿A vivir? Sí. La tengo justo aquí. Val, i quines altres aplicacions té? Bàsicament, la musicoteràpia és l'ús de la música com a tractament curatiu. És una pràctica que remunta milers d'anys enrere. En tenim exemples a l'antic Egipte o a la Grècia clàssica. I també es va utilitzar en hospitals durant la Primera Guerra Mundial. Actualment és un tractament mèdic reconegut per pal·liar el dolor, per tractar d'addiccions o trastorns i fins i tot per millorar l'experiència dels pacients. Vols que t'expliqui un altre exemple d'èxit en aquest camp amb els nens? Vinga, dispara. Es tracta d'un projecte impulsat per la Disney i l'empresa tecnològica Royal Philips. És un projecte per millorar l'experiència hospitalària dels infants que han de passar per una ressonància magnètica. Uf, sí. Aquelles màquines fan molta impressió. El soroll i l'espai estret durant tanta estona. Per a un nen ha de ser molt difícil. Exacte. La idea és fer-ho més amè a través d'àudios i vídeos especialment creats.
De moment, hi ha 6 ambients disponibles i el nen o la nena pot escollir quin li ve més de gust escoltar durant la ressonància. I think what we all want is to make the experience of children in the hospital better through this and less scary. I el projecte ja està en marxa? No encara. Ara mateix s'estan fent les proves pilot en diferents hospitals de tota Europa. Quantes possibilitats té l'àudio en l'àmbit de la salut, M'has dit que tenies més exemples. Anem a pel tercer? Som-hi. El tercer també està relacionat amb els hospitals, però no només amb els pacients, també amb l'altra cara, els familiars. I això on ho fan? Doncs mira, molt a prop, precisament aquí, a Barcelona. L'Hospital de la Vall d'Hebron ha posat en marxa el que ells anomenen el Jardí Sonor. M'encanta el nom. I de què es tracta? Bàsicament consisteix en una ambientació de les sales d'espera de l'hospital a través d'un seguit de sons molt ben triats per humanitzar aquests espais. Sí, és que moltes vegades l'espera en un hospital és una situació de molt neguit, de por i fins i tot de molt avorriment. Correcte, i la proposta sonora convida a pacients i acompanyants a sentir-se en un ambient més natural, més agradable, més humà. Déu-n'hi-do. Al principi no veia clara la relació entre sons i salut, però aquests exemples són molt interessants. Sí, oi? Ens està quedant un podcast molt divulgatiu avui. Mira, ara que esmentes els podcasts, em venen al cap alguns exemples a mi. Em deixes que te'ls expliqui? Sisplau. Doncs és que hi ha un munt de podcasts disponibles a la xarxa que parlen sobre temes de salut. Són continguts molt interessants, on metges i professionals sanitaris donen informació i consells sobre malalties, salut mental, pediatria, nutrició... L'oferta és amplíssima. Tot amb l'objectiu que entenguem una mica millor els conceptes mèdics per aplicar-los en el nostre dia a dia i millorar el nostre benestar. Alguna recomanació en especial? Mira, sí, et recomano una sèrie de podcast produïda per l'Hospital Clínic i Catalunya Ràdio. Es diu Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. Jo abans era zero, o sigui, no existia. Jo anava del llit al sofà, jo no em podia moure. A cada capítol s'explica la història d'un pacient que ha patit o que pateix una malaltia diferent i intervenen tant els propis testimonis com a les seves famílies i els professionals. Són relats molt personals, que fan visible la part més humana de la malaltia i això és molt valuós pels afectats. Jo ara puc anar a treballar, puc anar a veure els meus pares, puc tenir relacions socials. I jo ara sóc una altra persona, jo he recuperat la meva alegria i intento mantenir la calma i la pau. Ostres, que interessant. Te n'adones? En aquest Jurispot, en lloc de fer la curació de continguts que fem habitualment, hem parlat de continguts que curen. És veritat, és el món al revés. Jurispot, el podcast de Jurisdoc.